projecte d'Ara Nou és un projecte de recuperació de capitalitat en primer terme, de projecció de futur i una ciutat que ha de ser innovadora en tots els sentits. Venim d'uns anys molt complicats on el sotrac econòmic no ha sigut una feina fàcil, han sigut 8 anys de picar a pedra. Jo crec que podem començar a parlar de que la ciutat tindrà capacitat de noves inversions en breu i el que necessites és aquesta capacitat de visió, de projecció de futur.